d'aquest riu. El missatge que teniu en aquella paret segueix sent vàlid avui. El riu és vida, no el transvasament. No ens hem mogut d'aquesta tesi i la seguirem defensant a Catalunya, a l'Estat i a Europa. I és important recordar-ho perquè en aquests moments hi ha altres candidatures, sabeu, per exemple el cas de Convergència i Unió i especialment el senyor Duran i Lleida, que d'una manera reiterada ens fa veure o ens vol fer creure que el progrés passa per fer més transvasaments, que si guanyen les seves tesis, aquest riu, entre d'altres, estarà en perill, perquè és la mateixa lògica que també defensa el Partit Popular. I això no ho hem d'oblidar. No ho hem d'oblidar perquè en aquests moments el futur de l'economia passa per l'ecologia. Pierre Joncker, sempre el futur dels recursos naturals passa per un canvi radical de gestió dels recursos, com són els recursos hídrics des del punt de vista del riu, com són els recursos pesquers i sobretot d'un canvi de mentalitat. I aquesta és l'aposta clara que nosaltres volem fer, entenent que la defensa de l'ecologia és la millor garantia, precisament, de defensar els interessos socials, de defensar els interessos territorials i de construir un país de futur. Perquè per molt que el senyor Duran i Lleida insisteixi en que la nostra aposta és una aposta de passat, el que és una garantia és que si nosaltres no tenim la força suficient per fer sentir la nostra veu, tots aquests que viuen d'aquells sectors que volem preservar simplement desapareixeran. I per tant, parlar del futur vol dir preservar els recursos pesquers, vol dir preservar el riu, vol dir preservar una economia que estigui basada en la correcta explotació d'aquests recursos, en una correcta explotació de la demanda i no, com s'ha fet fins ara, en una mala pràctica, en una mala gestió, en una gestió de l'oferta i en una sobreexplotació d'uns recursos finits.